L'ordenança també regula l'ús de la bicicleta a la ciutat i l'Ajuntament ha promogut el servei del bicing, que ha fet que el nombre d'usuaris augmenti considerablement. S'han rebut moltes queixes relacionades amb el tema de les bicicletes i quines són les principals queixes? O són més aviat de gent del carrer o dels propis ciclistes? L'ordenança que regula l'ús de les bicicletes no és la del civisme, ho aclarim perquè amb això sovint hi ha una confusió, sinó que l'ordenança que regula el bicing és la de circulació de vianants i de vehicles, i és una ordenança de 1999 i té una modificació de 2007. Per tant, la norma és anterior a l'ordenança de la convivència, tot i que a partir de la prestació del servei del bicing per part de l'Ajuntament, l'ús de la bicicleta s'ha incrementat. El nombre de queixes no és massa significant, tot i això rebem dos tipus de queixes. Per una banda, la dels usuaris del servei, perquè l'Ajuntament triga molt temps en resoldre les incidències o perquè els usuaris no troben bicicletes a l'estació del bicing o no poden deixar-les perquè l'estació està plena. I pel que fa a les queixes als vianants, són per l'ús incorrecte que fan els ciclistes. Per exemple, circular contra direcció, circular per voreres o espais en el que no està permesa la circulació, atropellament d'algun vianant, etc.